Divendres que ve, festa de Tots Sants. I toca parlar avui dels morts, no? Perquè, clar, de divendres, d'aquí una setmana, cada any, és una data en què recordam de manera obligatòria que som mortals i que, en certa manera, és una festivitat que mos intenta baixar una mica els fums, que a vegades mos pensam tot poderosos, mos creiem immortals, i aquesta data, en el calendari, cada any mos recorda que no, que han de tocar una mica amb els peus a terra, no? Perquè, de fet, la mort és l'única certesa que hi ha en aquesta vida, no? No, perdona, l'única no. L'altre és pagar impostos, seria la segona, no? Impostos i la mort. Això va a missa. És curiós perquè en moltes façanes de possessió mallorquines hi ha rellotges de sols que ja mos recorden la finitud humana. El famós tempus fugit, en llatí, el temps se'n va, Memento mori, recorda que has de morir, i també n'hi ha una que m'agrada molt, diu Omnia ferunt ultima neca, totes les hores fan mal però la darrera te mata. És la mortal. Bueno, doncs esperem que no ens mati. Abans de que ens mati, si fem un petit repàs sobre la mort, anem als grecs. Anem als grecs, com sempre. Tenim la figura de les Moires, que eren tres germanes filadores que s'encarregaven de teixir el futur, no? Generalment tenien un aspecte tenebrós, no? I el que és més important d'aquests personatges que una Moira s'encarregava de desfer el fil de la vida. Sempre se diu que la vida penja d'un fil, i aquesta expressió ve d'aquí, d'aquests personatges mitològics. L'altra germana s'encarregava de recollir el fil, i la tercera, que era la mortal, se deia Atropos, la inevitable en grec, s'encarregava de tallar amb unes tisores aquest fil. Aleshores, qui s'encarregava d'executar aquest ordre era en Thanatos, era un geni alat. Thanatos vol dir mort, d'aquí tenim la paraula tanatori, no? Anem a la Roma i els morts. A Roma tenim les Moires, varen ser identificades sense esparques, però varen patir una sèrie de canvis. Representaven respectivament el naixement, el matrimoni i la mort, i per ventura la darrera parca, aquesta que s'identifica en la mort, és la que va fer que la parca, en lloc de tres, se convertís en una, i és una parca que trobam present aquí a Mallorca, l'himne oficial de Mallorca, la Belenguera, perquè tenim que la Belenguera era un personatge que en Joan Alcover va recollir d'una cançó popular on apareixia un personatge que se deia Bolonguera. És una paraula d'origen francès que vol dir la fornera, i li va voler donar un altre matís. En Alcover va fer que la Belenguera la va comparar amb una parca, però li va donar un caire més optimista. En Joan li va treure qualsevol connotació mortuòria i va fer que la Belenguera fos una parca que teixeix el destí esperançador d'una pàtria, en aquest cas mallorquina. Les parques i el fat. Sí. És curiós perquè també les parques en llatí se coneixien com les fades, que ve del llatí for, que vol dir dir, i d'aquí tenim el sinònim de fat com a destí. I moltes vegades se diu que el destí està escrit perquè el fat vol dir for, que allò dit, escrit, no? I moltes vegades quan passam en el nostre destí, en el nostre fat, a vegades mos posam fatalistes, perquè fatal era un objecte que a l'antiga Roma indicava el futur, i després va adquirir una connotació negativa. I de fat ve enfadar-se. Enfadar-se, no sé si a vegades t'enfades amb el teu fat, amb el teu destí, no? I es fado portuguès? El fado portuguès, aquí no ho sé, però per ventura tindria aquesta... Tan pessimista, tan melancòlic, sí. Pensant en el fat. Molt bé, anem a l'etimologia de les paraules que podríem considerar més clàssiques o representatives de la mort, Toni? Cementeri. Cementeri ve del grec koimai. Que seran superhipervisitats el proper cap de setmana. Sí, que vol dir dormir, no? El cementeri te garanteix el somni d'una vida eterna perquè dorms allà. I aquí voldria aprofitar la vinentesa per recordar que dijous passat va ser el Dia Internacional de les Biblioteques, i és un dia que està molt relacionat amb els cementaris, perquè qualcú va dir que una biblioteca és com un cementeri. Per què? Perquè és allà on descansa la memòria de la humanitat, oblidada, en un cas en forma de llibre, en un altre cas en forma de tombes. Tu entres a una biblioteca en silenci, o un cementeri també, són espais que te'n conviden a pensar en tu mateix. Tu entres en por,
també davant la font de coneixements que representa una biblioteca i davant les vides humanes truncades, i també tu mires amb cert respecte en els seus guardians, en els bibliotecaris i en els enterramorts, no? Bé, tornem als cementeris i a dintre dels cementeris què hi trobem? Cadàvers. Hi ha una etimologia popular que diu que ve de caro data verbibus, de llatí, carn donada en els cucs, però això és mentida. Ve del verb llatí cado, que vol dir caure, sucumbir. M'agradava més l'anterior. I tots som humans i hem de recordar que la famosa frase de la Bíblia recorda, home, que ets pols i en pols te convertiràs, perquè home ve de humus, de llatí, que vol dir terra. O sigui, hem de recordar, hem d'intentar tocar amb els peus en terra i no humiliar, no deixar pel terra a la gent. Lamento ser tan expressiu, però al damunt dels cadàvers, envoltat per un cadàver, què n'hi ha? Què hi trobem? Ja tot trobam, no sé per on vas. Una capsa, un sarcòfag. Un sarcòfag, que han de diferenciar sarcòfag Avui va d'això el tema. A vegades no sortireu d'aquí, a vegades te veig una mica sarcàstic, perquè sarcàstic i sarcòfag guarden relació. Per cert, parèntesi. Sí? Que interessant, això. Sarcàstic, sarcs, vol dir carn. Això volia parlar, o sigui, aquesta manera de tractar la mort amb humor, amb sarcasme. Sí, i per ventura ve d'aquí. Sarc vol dir carn, una persona sarcàstica és una persona que mossega sa carn, i un sarcòfag era una tomba, però de pedra, on sarcòfag vol dir que menjar carn. Els cucs te mengen sa carn, però en el fèretre també els cucs se te mengen sa carn, no? Ell torna als cucs i torna a la carn. I també tenim mausoleu. Mausoleu. Tampoc no és molt habitual, però la gent que té dos bé se pot permetre un mausoleu. Ve d'un personatge de l'antiga Turquia que se deia Mausol, que va demanar fer un gran... Estava encantat d'haver-se conegut i va demanar que li fessin una gran tomba i va agafar el seu nom. Està a l'actual ciutat turca de Bodrum, però un terratrèmol ho va destruir i antigament era una de les 7 meravelles de l'antiguitat. També trobem làpides. Làpides. Lapidari. Lapidari, ve de llapis, un llapis, làpid vol dir pedra. Quan te diuen fet una decisió lapidària. Lapidària, que és... concloent. Sí, concloent, és una sentència a mort, no? Ve de pedra, lapis, i també a les làpides moltes vegades trobant el sigle RIP, que vol dir en llatí requiescat in pace, però que vol dir que descansi en pau, i ara s'ha modernitzat i a vegades trobam en català DEP, i també descansi en pau, l'acrònim. També trobem epitafis. Epitafis. Hi ha un famós epitafi, però és fals, però circula. En Groucho Marx, és còmic, se diu que va dir, en el seu epitafi, diu, perdonin que no me pugui aixecar. Però això és mentida. A mi m'agrada més un altre epitafi, més místic, d'una persona més il·lustrada nostra, en Joan Mascaró, de Santa Margalida, que va ser el guia espiritual dels Beatles. Tu vas a Santa Margalida i vas viure molt d'anys a Cambridge, a Anglaterra, i va voler que la seva tomba hi hagués escrit en català i en anglès la famosa frase mística: venim de Déu, vivim en Déu i anam a Déu. Molt bé, Toni. Podríem acabar amb una lectura positiva de la mort? Positiva. Tu saps que a vegades la mort és identificada amb silla grega d'Ítaca. En Constantin Kalafis, un grec de principis del segle XX, va fer un famós poema de viatge a Ítaca i va relacionar la pàtria de Ulisses amb la mort, no? Que va dir, hem d'esperar que quan surtis a fer el viatge has de pregar que el camí sigui llarg. Aquí en un primer moment se va voler identificar aquest viatge Ítaca com la mort, no? Però en Lluís Llach va fer una altra interpretació més optimista i va voler identificar Ítaca com una il·lusió, una meta contínuament a la vida. Per mantenir-te viu has de mantenir una il·lusió, i en Lluís Llach va voler identificar Ítaca amb una il·lusió de la vida. Doncs Toni Gené, no surtis a fer cap viatge, queda't aquí una estoneta més amb tots nosaltres. Molt bé. I avui te dediquem aquesta cançó. I no siguis sarcàstic. Per a tu i per a tots els oients. Una cançó molt maca, per cert. Molt bé. Que siguin moltes les matinades que entraràs en un port que els teus ulls ignoraven i vagis a ciutats per prendre dels que saben.